abans d'entrar pròpiament en la presentació de l'agenda 2021, ens plau subratllar que amb l'agenda d'aquest any es compleixen 30 anys, poca broma, 30 anys d'agenda, 30 anys de campanya, són molts anys. Aturem-nos-hi una mica abans de començar. Avui comencem, però al llarg d'aquest proper any o d'aquest proper curs ens toca celebrar-ho, ens toca festejar-ho, que s'ha fet un camí de 30 anys. Però sobretot celebrar-ho no tant pel camí fet, sinó celebrar-ho perquè en aquests moments hi ha les suficients forces, les suficients complicitats per encarar el futur. Celebrar-ho també des de cap cofoisme. No estem celebrant aquí cap victòria, no? Però celebrar-ho per tornar a abraçar totes les grans causes que l'agenda ens ha plantejat. Això és el que fa l'agenda, plantejar-nos causes. Celebrar-ho per renovar energies, si podem, perquè la lluita continua, perquè l'estat de la humanitat, o el seu benestar o el seu malestar, no ens és aliè. I d'això en va farcida l'agenda llatinoamericana i mundial. 30 anys de fer sentir la veu del sud, d'ajuntar-hi veus del nord, 30 anys d'anar escampant tota aquesta riquesa transformadora, 30 anys de proposar recursos pedagògics per la sensibilització tant personal com social. Potser hauríem de destacar ni que siguin dos trets, jo quan pensava en les paraules d'obertura, que han sostingut tota aquesta trajectòria. Per un costat, aquesta trajectòria no hauria estat possible sense una dimensió col·lectiva, sense una dimensió de xarxa. 30 anys d'agenda llatinoamericana vol dir una moguda col·lectiva i grupal, un camí compartit amb molta gent. Alguns hi sou ininterrompudament des del primer moment. Altres hi han passat en diferents etapes. És l'hora de celebrar-ho, d'agrair-ho, tota aquesta xarxa de complicitats, siguin complicitats puntuals, benvingudes, temporals, benvingudes, o permanents. Però alhora, destacant aquesta dimensió col·lectiva, grupal, també hi ha una dimensió de lideratges personals. Aquesta moguda, aquesta onada que representa l'agenda té uns noms i uns cognoms propis. Com podríem parlar del 30è aniversari sense esmentar els principals pares de la criatura? En José María Vigil, que després de tants anys al capdavant ara ocupa un lloc més discret dins la família de l'agenda, i un lloc destacadíssim per en Pere Casaldàliga, que moria l'agost passat. Pere, des d'aquí, des de les comarques gironines i a través d'aquest entorn telemàtic on estem ara, potser ens ve de gust començar la presentació d'aquest any dient-te que continuem aquí, dempeus, humilment compromesos amb totes aquelles causes que tu tant i tant vas contribuir a fer-ne agenda. Agenda a favor de tota la humanitat. Ens plau obrir-ho amb un record, toca, i ens plau pensar en en Pere Casaldàliga en el moment de celebrar aquests, o de començar a celebrar aquests 30 anys d'agenda. En aquesta retrospectiva de 30 anys, també hem de dir, sense falses modèsties, que a comarques de Girona ha calat fort l'agenda llatinoamericana. I d'entre les moltes complicitats, entre les moltes persones que s'hi han implicat, també en destaca algun nom propi, que si pensem en els 30 anys també valdria la pena pensar-hi. Algú que, claríssim, ha teixit complicitats, arremangant-se i estant al peu del canó sempre. Segurament que ens ratllarà i trobarà poc adequat que el citem directament.
però a mi em sembla que és de justícia reconèixer-ho i reconèixer contents que si aquí no haguéssim tingut la tossuderia, l'entusiasme encomanadís en la lluita d'en Jordi Planas, doncs molts dels camins que hem recorregut durant aquests 30 anys no els hauríem ni iniciat. Aprofito que he esmentat en Jordi per donar la primera paraula de la presentació d'avui. La primera paraula, precisament, la tindrà en Jordi Planas i en Jordi és qui ens presentarà l'acte d'avui. Evidentment, té un nucli central, que és la ponència, però anirà acompanyat de petites informacions, de petites presentacions. La primera ens la presenta ara en Jordi. Jordi, un plaer passar-te la paraula a tu. Endavant, Jordi. Moltes gràcies, Pep. Bona nit, bona tarda a tothom. I gràcies també per permetre'm compartir una vegada més amb vosaltres la campanya d'educació en valors humans que té com a fil conductor l'agenda llatinoamericana mundial. I gràcies d'una manera especial avui recordar en Xavier Joan Pere Oliver, que fou el màxim exponent de l'agenda llatinoamericana al Tarragonès. I gràcies també als centenars de persones, joves i adults, alguns ja ens han deixat, que amb el vostre esforç feu possible les causes de l'agenda. Fou el febrer del 1993 que vaig tenir el gran sort de conèixer en Xavier en una marxa solidària a Guatemala per donar suport a unes comunitats indígenes que patien persecució i mort dels poderosos de torn. A partir de llavors, la nostra amistat amb en Xavier es va consolidar plenament fins a arribar a ser el millor amic de la meva vida. Indubtablement que la presentació de l'agenda d'enguany a Girona té un caràcter molt especial, però no tant per les circumstàncies epidèmiques que estem vivint, sinó per reviure, el que deia en Pep, una causa en la celebració i la memòria de dues persones molt estimades que ens van deixar físicament, però que el seu llegat i memòria perduraran per sempre. Pere Casaldàliga, Xavier Joan Pere. Unes vides farcides de lluites, de compromisos exemplars que ens han donat llum i guia. Casaldàliga deia: les meves causes valen més que la meva vida. Si no hi ha causes grans, la vida no té sentit. I en Xavier va universalitzar les causes pendents i obertes. La vida se'n va, però les causes es queden. I com diu Òscar Romero, els que moren per la vida no poden dir-se morts, viuran per sempre al cor d'aquells que estimen. Durant 3 anys, en Xavier va escriure a l'agenda 3 articles. El 2012 deia: es critica el franquisme, però no la seva herència. El 2002 deia: els pobres es rebel·len i desemmascaren falses democràcies. I el 2001 deia: les causes són pendents i només es perden aquelles que s'obliden i s'abandonen. Encara aquests temes avui són de rabiosa actualitat. La Comissió de l'Agenda Llatinoamericana de Catalunya hem volgut afegir-nos al llegat del gran amic Xavier Joan Pere Oliver, posant en el calendari solidari, i aquí aquest punt de llibre que veureu, i en la mateixa Agenda Llatinoamericana 2021, l'efemèride del seu naixement, el 18 de maig, amb aquesta frase: si vols lluitar, sempre trobaràs una causa. Si no vols fer-ho, sempre trobaràs una excusa. També li dediquem l'estrena d'un modest audiovisual, obra dels amics cubans Virginia del Cristo Vázquez,
i Andrés Marí Fontbellida. I escoltarem el poema de Joan Salvat Papasseit en la veu i música del seu amic Xavier Ribalta. En cada foto escollida hi ha una preciosa història. Moments significatius que vàrem conviure i des de la proximitat viscuda intensament al cor i també en el cap, només amb l'amistat, la fidelitat, l'agraïment i l'afecte em fan reviure alguns dels viatges i presentacions de l'agenda que vaig tenir el privilegi de compartir amb en Xavier, tant a Catalunya com a Centreamèrica i Mèxic, en el marc de la campanya aquesta que en diem d'anada i tornada. Una vida que parla del present amb imatges del passat. Casal d'Àliga diu: al final del camí em preguntaran: has viscut? Has amat? I jo, sense dir res, obriré el cor vessant de noms. Acabo amb molta pena, sí, però una pena esperançada i agraïda en Xavier, Joan Pere i en Pere Casal d'Àliga. I també amb tots els que heu conegut o els aneu coneguent i estimant. I m'uneixo al cara espiritual de Joan Maragall. Us buscaré en la foscor i ploraré una mica més la vostra essència. Abraçades eternes, Xavier i Pere. Així la rosa enduta pel torrent, així l'espurna de mimosa al vent, la teva vida sota el firmament. La casa que vull que la mar la vegi i uns arbres en furu que me la festegin, que hi dugui un camí lluent de rosada, no molt lluny dels pins que la pluja maina, per si em cal repòs que la lluna hi vingui i quan surti el sol que el bon dia em digui. Que el temps de l'estiu niu i l'orenella al blanc de calç ric del porxo m'avella, oir la cançó del pagès que cava amb la salabror de la marinada,
que es guaiti ciutat des de la finestra i es sentin els clams de guerra o de festa. Per ser-hi tot prest si arriba una gesta. La casa que vull que la mar la vegui i uns arbres amb fruit que me la festegi. Serà nostre el pa daurat així com noies sota el sol brillant. Serà nostre el bé aquell que fa bambolles fins i tot dormint. I tindrem ja sang dins de les blanques venes i sovint dilluns vindrà diumenge nostra edat llavors. Serà l'edat d'or i tindrem uns llits acollidors com noies al sorral més fi. I tindrem els fruits, aquells que al camp dels altres fan de bon collir. I tindrem més clar dins qualsevol barraca connexió amb l'atzur que veus en mirar l'aire nostra edat llavors. Serà l'edat d'or i tindrem la mar a un pas de casa nostra així que bufi el vent. I tindrem l'hivern i el cant d'una cigala als seus blancs cabells. I al primer embolic l'amor dirà ja arribo, no hi haurà discurs que no acabi en t'estimo, vine, nadó. Vine d'ador, vine, nadó. Vine ja.
Molt bé, doncs si us... donem la benvinguda a la gent que s'ha anat incorporant amb l'acte ja iniciat. En aquests moments tenim 29 connexions efectives. També us recordem que si necessiteu comunicar quelcom per escrit hi ha el xat obert i sense més passem d'un Jordi a un altre Jordi, d'un arbucienc a un altre arbucienc, empordanès però absolutament arrelat a Arbúcies. Jordi Pujades, endavant, tens la paraula. Hola, bon vespre. Suposo que em veieu, no? He tingut algun problema de connexió, però ara em veieu i em sentiu. Sí. Espero que la cosa vagi bé. Bé, doncs, bon vespre a tothom. I bé, ara començaríem ja pròpiament a parlar de l'agenda d'aquest any. Però què millor de fer-ho doncs, també amb una col·laboració, com sempre, d'en Planes i la Núria Pascal d'Olot, que ens fan un vídeo molt interessant i que saben sintetitzar amb unes poques paraules i amb unes imatges escollides el contingut de l'agenda. Per tant, donem la paraula en el vídeo doncs, en aquesta introducció, que ara us posarà l'Elisabet. Sí, Elisabet? Carme. Aprofitaré per dir-vos que el vídeo s'ha traduït també. Comença el llegat d'en Pere Casaldàliga i, agafant literalment un poema seu, diem que és tard però és la nostra hora. I és que la pandèmia que vivim ha de ser el punt d'inflexió que ens obri els ulls a canviar el context capitalista, que ens porta al desastre i que utilitza les persones i la natura com a mercaderia. La pandèmia es resoldrà tard o d'hora. L'escalfament global és una amenaça molt major pel seu proper punt de no retorn. Ara hem vist que la natura es recupera si frenem el model desmesurat de producció capitalista. Per aquest motiu, l'agenda del 2021 vol celebrar el seu 30è aniversari cridant al vent un missatge d'esperança. Tinguem força i coratge per crear des d'allò quotidià i allò col·lectiu una pràctica ecològica de la vida que obligui els estats i a les empreses a construir aquest altre món que prioritzi la pau, la democràcia, la igualtat de les persones i la natura per sobre de qualsevol cosa material. És una hora nova i la nostra força, la força de l'agenda, és on sempre ha estat, al servei de les grans causes. Apropa't i fes la teva. Apropa't. Jordi, endavant. Em sentiu? Ara, endavant. Veieu l'imatge de pantalla? Veieu la imatge de pantalla? És que aquí... Sí, la veiem. Sí? Val, perfecte. És que amb això doncs, no ho controlem tot. Ara mateix us he deixat de veure. Bé, doncs aquí tenim els fundadors, Pere Casaldàliga i José María Vigil, i ja s'han comentat una sèrie de coses d'ells dos, i a mi el que me quedaria per afegir-hi és que hem de seguir amb el repte de l'agenda. Havíem de fer una celebració, quan estàvem fent els preparatius de l'agenda, la celebració dels 30 anys, amb tot un cartell que podeu trobar a la contraportada de l'agenda d'aquest any, i la contracoberta en concret, no tant la contraportada, que hi ha un poema d'en Pere Casaldàliga, sinó la contracoberta, i tenim tots les portades d'aquests 30 edicions. Bé, doncs tenim, com deia, aquest repte, perquè amb l'alegria que ens suposava celebrar els 30 anys també hi ha hagut aquest moment de dol de perdre en Pere, però bé, sabem que està amb nosaltres en tant en quant seguim estant al costat de les seves causes. Per l'altra banda hi ha en José María Vigil, que ja l'any passat ens va posar el repte d'alguna manera de ser més autònoms i que fóssim una comissió que tiréssim endavant l'agenda. I aquí estem. L'agenda, allò que ells dos ens deien, és el que cal fer. Ara precisament estàvem discutint si l'agenda és un llibre o és una agenda i hem tingut que explicar moltes vegades que de fet és un llibre que ens diu allò que hem de fer més que no allò que hem fet, no? I per tant és una agenda. Per tant, aquí seguirem al peu del canó. Bé,
Doncs, referent a en Pere Casaldàliga, també volia comentar una cosa que no s'ha dit, que és que quan es parla d'aquest toc de profètic que ell tenia en les seves paraules, i aquest to profètic l'ha passat a l'agenda i l'agenda ho vol seguir essent. I quan parlem de ser una veu profètica, no volem dir endevinar res, sinó que volem dir observar la realitat, denunciar les situacions que són injustes i a partir d'aquí donar unes idees, unes pautes de què seria millor que féssim. Durant aquests 30 anys ho ha estat fent i hem de pensar que algunes coses haurien sigut encara pitjor, perquè sí que hi ha coses que hem de reconèixer que no ens prou bé, però que sí que almenys l'esperit d'esperança activa hi segueix essent. El canvi de diapositives és una mica lent i ara aquí el que són algunes imatges d'autors d'aquest any, autors articulistes. Alguns són els que ja habitualment participen ja gairebé des del primer número, com Leonardo Wolf o Frei Beto, o tenim una Ivonne Guevara, que serien els grans clàssics de portaveus d'aquesta veu llatinoamericana. També altres de manera més ocasional, veus internacionals com la Bandana Shiva, la Silvia Ribeiro o en Pedro Estevile, que són persones que van col·laborant de tant en tant i aquest any hi tornen a ser. I després hi ha veus més catalanes, com en Josep Maria Terri Cabres, en Martí Boada, en David Jou, la Dolors Bassa, l'Arcadi Oliveres i la Teresa Forcades. Alguns hi participen per primera vegada i altres ja són més assidus i per tant aquí tenim algunes veus. En podríem haver posat fins a 50 autories diferents, però ens ha semblat posar-ne algunes potser més per més conegudes. I a més també hi ha unes planes que hi ha uns breus de noms que també van semblar interessant que sortissin per algunes afirmacions que estan fent i també per convidar a llegir-los, perquè són els que estan fent una lectura de la realitat que ens convé veure, com la Noemi Klim, l'Antonio Turiel, la Yolanda Fresnillo, l'Itinerari, la Yayo Herrero, en Chomsky, l'Harari, l'Ignasi Ramonet. Bé, aquí tenim uns 65 veus diferents que sí que tenen una cosa en comú, que és denunciar i proposar un altre món possible. Com ho hem fet això des que en José María Vigil, això ha passat més de llarg en compte, des que en José María Vigil va passar el relleu a la comissió i que ja en Pere Casaldàliga, que sempre ha sigut el gran inspirador, i en José María Vigil l'executor, com aquesta inspiració seguir-la transmetent, executant-ho d'una altra manera, d'una manera més transversal, més horitzontal, amb participació de moltes més persones coordinades per en Josué Alemán des del Salvador, que aquí el tenim a dalt de tot, el segon a la dreta, a l'esquerra. Doncs bé, ell des del Salvador ens està coordinant i aquí tenim la imatge d'una de les videoconferències que fan possible també aquesta coordinació. I bé, ja dic que estem treballant per la 2022. Materials, bé, materials molts ja els coneixeu, però les novetats que jo podríem dir aquest any, el calendari solidari ja s'ha esmentat també en Xavier i Joan Pere, però també hi ha testimonis de víctimes de la violència ambiental, diríem, dones que eren líders de tipus ecologista en els seus entorns, a defensar la terra per la gent que hi viuen allà mateix i que allà han sigut víctimes i que les han matat. Per això, juntament amb moltes altres gent que s'ha mostra d'altra gent. I també trobem altres efemèrides sempre que han donat un toc solidari, un toc feminista, un toc de donar una vida amb més pau i amb més justícia. Després hi ha una mostra de la web i diríem, bé, la web ja la coneixem, però és que la web ha sigut renovada. I ha sigut renovada amb la intenció que també sigui adaptada als mòbils, a la lectura als mòbils. Tant va bé per un ordinador com pel mòbil. I destacaria l'apartat d'agendes i calendaris de cada any i que podeu seguir consultant, no només el d'aquest any que ja hi és, d'aquest any que ve, a més, del 21, sinó que hi ha els anys anteriors.
i, com sempre, enllaços a articles que s'estan fent ara, un traspàs dels articles de la plana Koinonia a una nova plana que també s'ha adaptat al castellà. I també convidar, com sempre, a que entreu els materials. Els materials, sempre hi ha alguna novetat i val la pena veure-ho. I en material de campanya també, ara com precisament estan gravant les ponències, també les podeu trobar igual que entrevistes a la ràdio. I un material que l'havíem fet per celebrar i ara l'hem de fer per recordar més, és les frases d'en Pere Casaldàliga que sortien a l'agenda del 2020, algunes d'elles, una selecció, i posada en forma d'un cartell que ens ho recordi en el dia a dia d'una altra manera i com un material didàctic més a l'abast de tothom. Bé, a partir d'aquí us comentaré amb els passos, sobretot del veure i el jutjar, perquè a l'actuar us en parlarà més la Gabriela, però de parlar-vos, com sempre, l'estructura del veure, jutjar i actuar, i feu-vos 5 cèntims del que conté aquest any l'agenda. Com sempre, la part tècnica d'aquí no sé ben bé com anirà, acabaran. Sí, ha desaparegut, sí. He aconseguit que desapareixés. Em veieu a mi ara? No, Jordi. Estem veient la pàgina on hi tens la presentació. Ara. Encara seguiu bé la plana de la presentació? Sí, però et sentim bé, vull dir que davant. Va, doncs vinga. Contingut, l'agenda, títol, retorn o no retorn. Això ve de com varen escollir a Llatinoamèrica el tema. El fil conductor era el punt de no retorn. El punt de no retorn, que és aquell punt que la pandèmia ara li ha passat per sobre com a discurs, però que hi és a darrere, hi és a sota, i és una constant. Seria el punt que, sobretot a partir del canvi climàtic, però també tot el canvi ambiental que hi ha el risc que arribem. Un punt que els mecanismes de la naturalesa, del clima, bàsicament, es descontrolin molt més del que estan i que d'alguna manera hi hagi efectes que alguns els representen com molt apocalíptics, però sí que poden ser molt i molt greus. Per tant, el centre del que veiem és que hi ha una crisi molt gran, una crisi multidimensional, una crisi civilitzatòria, que porta no només la crisi ambiental que ja he esmentat, que va lligada amb el clima, però també l'espoli dels recursos i a la sobrecàrrega que els humans estem fent sobre la natura, sinó també aquesta crisi econòmica amb una especulació financera salvatge, que ha quedat molt evident ara també amb una crisi sanitària, que ja hi havia crisis sanitàries, però la crisi sanitària mundial amb la pandèmia ha quedat molt més que evident. Estem connectats amb la biodiversitat, com diu la bandana Shiva. Som un sol planeta, una sola salut, i per tant la salut del planeta s'ha fet més evident que mai allò que ja fa molts anys que l'agenda volia evitar. Hi ha una crisi també de religions, hi ha una crisi d'espiritualitat, però això s'està també reconvertint. Els conflictes bèl·lics, els moviments migratoris, refugiats climàtics, el periodisme mercenari que posa mentides a tot arreu i que a més les recull. Les trampes jurídiques d'unes lleis que després fan retardar judicis que d'alguna manera fan que després el sistema de vot o volen que el vot canviï. Per sort, en alguns països, com el cas de Bolívia, no ho han aconseguit, però bé, ho segueixen intentant. Bé, el resumiríem allò que ja en Pere Casaldàliga va dir gairebé fa 30 anys, que aquest sistema capitalista és ecocida, suïcida i genocida, i passa per davant de tot protegir la vida. I, per tant, aquesta agenda que ens vol orientar i ens vol ajudar a enfortir aquests desafiaments, proposa una manera de jutjar-ho. I en el jutjar, en el somiar, parteix que primer hem d'entendre aquesta realitat climàtica. Hi ha articles que ens volen ajudar a entendre això, hi ha articles que parlen de mitigar i com adaptar-nos a aquest canvi climàtic, però a més hi ha moltes propostes que ens fan mirar a tradicions que ens aproparíem i ens hi hauríem d'acostar a través del diàleg de sabers, els diàlegs dels països orientals i dels països americans. Un diàleg de sabers, de conèixer el que té el coneixement indígena.
hi ha uns articles molt interessants que parlen d'un concepte, Pachacuti, d'una visió del món que no és ni lineal, com una història lineal inevitable, allò que sempre s'ha de tirar endavant pel dret, no? Ni tampoc una visió de la història circular, de dir, vinga, és un repetir de les coses. La visió és una visió que, de fet, també la tenien els nostres avis, si ens mirem i ens els escoltéssim, que és una història cíclica, lligada als cicles de la naturalesa i a l'evolució. I això suposa una cosmoespiritualitat diferent. També hi ha, i ens recordo una vegada més, que ja el va recordar una agenda com a tema monogràfic, el Sumac Causai, el bon viure i bon conviure, les constitucions de Bolívia, de l'Equador. Aquestes serien aportacions de l'agenda d'aquest any, que es tornen a repetir però amb altres enfocs, igual que es torna a repetir el tema ambiental, perquè també es va tocar el tema ambiental amb ecologia integral i fins i tot es havia tocat el 2010 amb el tema de salvem-nos amb el planeta. Per tant, no és una cosa nova, però sí que hi ha gent que ho ha començat a entendre, no tant perquè hi hagués el discurs de l'agenda o altres discursos que recollien altres autors, sinó perquè hi ha hagut aquestes crisis i aquestes pandèmies que fan obrir els ulls a la gent. Bé, també l'agenda recull índexs orientadors per dir, aviam, quin podria ser un referent? Doncs bé, un referent clar i objectiu seria la petjada ecològica. Ningú hauria de tenir el dret, ni cap país, ni cap entorn, ni cap comunitat, de poder consumir més energia i més materials del que pot donar un planeta Terra. Per tant, el concepte de petjada ecològica és molt important. També hi ha altres índexs, un índex de cohesió pel que seria el desenvolupament sostenible. Per tant, són elements per prendre, per jutjar. També hi ha elements com per criticar solucions que vol donar el tecnooptimisme. Hi ha solucions de geoenginyeria que no seran viables perquè sempre consumiran més i, per tant, el planeta és finit. Però bé, hi ha gent que ho segueix defensant, per tant, l'agenda ho denuncia. Hem d'anar sempre amb el prefixes eco, ecotecnologia, ecosofies, l'ecofeminisme, l'ecodependència, entesa també com una interdependència de cures, que ens hem de cuidar nosaltres i hem de cuidar el planeta. Hem d'acceptar els límits humans i del planeta. Part de la gent, ara que hi ha hagut la pandèmia, semblava que no teníem límits i els han descobert. Doncs bé, hi són. També hi ha articles que parlen de com l'Església ha anat evolucionant amb els temes de preocupació de la doctrina ambiental de l'Església. Però bé, això està escrit, són papers, igual que moltes lleis que tenen molts països i no es porten a terme. Per tant, també hem de dir, a vegades no es tracta de fer lleis noves ni fer escrits nous, sinó dir, hem de complir allò que heu dit que havíem de fer. I hi ha articles que ens alerten també del fonamentalisme religiós que es dona en totes les religions, amb la penetració també de noves sectes que es donen a Llatinoamèrica, i això ho hem vist ara al Brasil, que han ajudat a guanyar en Bolsonaro i que se'n serveixen aquests poders ultradretans. Hi ha articles que transmeten confiança, coratge, comunitat, l'esperança activa, una esperança activa que ens ha de portar a l'actuar, i l'actuar ja deixaré la paraula en aquest moment, primer la presentarà la Maria Àngels i després parlarà la Gabriela Serra. Per tant, jo aquí acabaria la meva intervenció. Doncs endavant, Maria Àngels, presentant la persona que ens farà la ponència. Molt bé, doncs, abans saludar-vos a totes i a tots. Dir-vos que alguns no teniu la càmera activada i, per tant, no us veiem. Doncs jo, diguem-ne, no sé si us descobriré gaires coses que no sapigueu de la Gabriela Serra, però si menys no, diguem-ne, la recordaré. La Gabriela Serra i Fradini és mataronina de naixement, però resideix a Santa Coloma de Gramenet. Està vinculada al món docent, és mestra, com alguns i algunes de nosaltres, i és coneguda pel seu activisme tant polític com social. De la seva trajectòria vital, destacar que ha estat presidenta de l'Associació de Veïns de Singuerlín, a Santa Coloma de Gramenet, que va participar a les Brigades Internacionals de Pau a Guatemala entre 1987 i 1989, i que va ser presidenta de la Federació Catalana d'ONG
pel Desenvolupament, la FEDE. Ha militat en cercles obrers i en el moviment comunista i actualment és membre d'Entre Pobles, de la Fundació per la Pau, del Centre de l'AS d'Estudis per la Pau, de la Plataforma Pau i Democràcia i de l'Assemblea Nacional Catalana, l'ANC. Va ser diputada al Parlament de Catalunya amb la CUP Crida Constituent entre l'octubre del 2015 i l'octubre del 2017. I un any després va esdevenir membre del Consell Assessor per l'impuls del Fòrum Cívic i Social per al debat constituent, aquesta cosa tan llarga de dir, presidida per en Lluís Llach. I bé, no ens deixarem de dir que des de fa uns anys també col·labora en la campanya de difusió de les causes de l'agenda llatinoamericana mundial i per això la tenim aquí avui entre nosaltres, virtualment. Moltes gràcies, Gabriela, per haver-ho acceptat i per estar a Comarques Gironines, ni que sigui així, d'aquesta manera que hi som tots ara, i que podem estar en contacte per aquestes noves tecnologies. Doncs endavant i la paraula és teva. Jo no em veig. Vosaltres em veieu? Sí, et veiem petiteta, sí. Sí que et veiem. Petita ni gran. Vull dir que no ho soc, però bueno. Encara hi ha la pàgina aquesta d'en Jordi, aquí. Sí, encara hi ha aquesta plana? Sí, però a la pàgina del Jordi hi ha el Jordi. Bueno, és igual. No. Primer de tot, moltes gràcies per haver-me convidat a estar amb vosaltres un any més. Vull dir, ja sap, els Jordis, tant el Pujades com el d'això saben perfectament bé que sóc una verdadera enamorada de l'agenda i, per tant, per mi és un privilegi poder-los acompanyar. Per la propera vegada prometo refer aquest currículum impensable que hi ha penjat en alguna pàgina web i que tots feu servir i que és una cosa... En fi, que aquest currículum i la realitat a vegades tenen poques coses a veure, però no sé qui cony ha penjat aquest currículum. Simplement, m'agradaria que algun dia algú em presentés dient és una senyora, perquè veieu que sóc una senyora, és una senyora, ara ja de 69 anys, que ha intentat fer d'aquest món un món millor. Punt i pilota. Ja està. Amb això em sembla que ja estaria tot dit. Com ha pogut, quan ha pogut i amb qui ha volgut. Això sí, amb el qui ha volgut és molt important. Fixeu-vos, jo aquest any quan llegia l'agenda i després d'aquesta preciosíssima síntesi que ha fet el Jordi, que no sé com és capaç, jo no seria capaç, pensava, què coi hem de dir de l'actuar? A part que tots els articles que tenim aquí són articles interessantíssims i són articles amb els que indiscutiblement hi estem quasi al 100% d'acord amb tots. Però fixeu-vos, llegia l'agenda del principi al final i fins i tot a l'actuar i em preguntava, potser no estem en un moment en el que denunciem més, identifiquem més, que no ens interpel·lem més a nosaltres mateixos i a nosaltres mateixes. Quan sento i llegeixo i comparteixo afirmacions tan contundents, insisteixo, comparteixo, com renunciem al capitalisme, establim un món sense fronteres, no acceptem el control social, etcètera, que tots hi estem d'acord, però sempre parlem d'uns tercers. Sempre són els altres els que no ho fan bé. Sempre són els altres els que fan malbé i col·laboren de la petjada ecològica. Són els altres els que malmeten les matèries primeres, o sigui, els béns naturals. Són els altres els que generen exfoliació. Són els altres, i les altres, també hi ha alguna dona, i les altres, les que defensen el militarisme. Són els altres i les altres les que expolien les comunitats. Són els altres. Sempre són els altres. I jo penso que aquí potser valdria la pena que li donéssim algunes voltes.
Per això em va agradar moltíssim aquella agenda que van fer de les grans causes amb les petites coses. Per això em va agradar molt, perquè aquella agenda era una agenda que deia quines són les grans causes, però com hi col·laborem cadascú i cadascuna de nosaltres des de les petites coses que fan les grans coses. I amb aquesta agenda també m'ho he preguntat. I m'ho he preguntat perquè dic quina és la nostra col·laboració inconscient, perquè no crec que cap seguidor o seguidora de l'agenda llatinoamericana ho pugui fer conscientment, voluntàriament, argumentadament, sinó quina és la nostra manera o com hem arribat a un cert punt amb el que se'ns ha segrestat certa capacitat d'identificar les nostres aportacions. I això no ho dic amb ànim autocrític, sí, perquè jo hi col·laboro, amb ànim de fer-nos mal i de dir som uns tals i uns quals, sinó precisament a partir d'aquestes petites coses que són les que canvien les grans coses. Fixeu-vos, tantes vegades ens hem pensat quan diem renunciem al capitalisme. Val. Acabem amb el capitalisme. Val, molt bé. Acabem amb la destrucció de les matèries primeres. Molt bé, d'acord. Acabem. Però com s'acaba amb tot això? I a vegades podem tenir aquella idea, que ens passa molt sovint amb altres temes, de que les coses canvien des de dalt. Les grans causes canvien des de dalt i quan canvien des de dalt, aleshores canvien els de baix. I aquest és un binomi que no funciona, que no ha funcionat mai. Mai els de dalt han canviat, ni per bé ni per mal, sinó ha sigut per pressió dels de baix. Mai. O bé ho han fet per mal en reacció a una gran moguda que hi havia, com ens recorda l'Stigler amb el seu treball, o ha sigut perquè s'han vist forçats des de baix. Mai el qui ostenta el poder, mai, ha fet quelcom de bo, de positiu, de progressista, que primer no s'hagi demanat al carrer, que primer no s'hagi practicat al carrer, que primer no hagi sigut una norma de conducta d'un sector molt gran de la ciutadania. I això ho hem de veure així, perquè aleshores és quan ens podem, a part de denunciar, de criticar i d'identificar els mals, d'interpel·lar-nos i d'autointerpel·lar-nos i dir amb què jo estic col·laborant en aquesta situació. Precisament per saber com des de lo individual, des de lo comunitari, des de lo familiar, podem combatre aquestes situacions. I aleshores em venen punt i a part. I em venien dos grans conceptes que vull compartir amb vosaltres i que, de fet, recullen molt de les aportacions que des de l'actuar ens fan els nostres companys i companyes que ens acompanyen, no? I que són dos conceptes fonamentals. El concepte de deconstrucció. Aquest concepte de deconstrucció, que l'hem fet servir i el coneixem tots moltes vegades, hi ha articles a l'agenda que en parlen, que és com desfem analíticament una estructura, en aquest cas de deconstrucció, una estructura econòmica, una estructura productiva, per donar-li una altra visió. Fixeu-vos que parlem de deconstrucció i no de destrucció. Parlem de deconstrucció. Com anem deconstruint aquell model econòmic pervers, com anem deconstruint una manera de produir, com anem deconstruint una manera de consumir, com anem deconstruint una manera de viure i com anem de construir uns valors que sense saber-ho els tenim més introspectats del que voldríem. I a partir d'aquí passo a un altre concepte que em sembla importantíssim i que és un concepte com tants altres que ens ha vingut del sud, no? El concepte de colonialitat o descolonialitat, no? Què vol dir això? Això vol dir, no com la deconstrucció, que té una vessant i una orientació profundament material, productiva, de producció econòmica, etc., sinó que la descolonialitat té molt més que veure amb aquesta manera de pensament occidental, amb aquests criteris de pensament occidental que ha fet i ha creat tota una sèrie de contradiccions i de desigualtats. A les nostres gents del sud
de les grans mobilitzacions i els grans aportadors que hi ha sobre el concepte de colonialitat, ens parlen dels valors, les maneres de fer, les maneres de relacionar-se, que la colonització va implantar a Amèrica Llatina. Però és que nosaltres, en aquests moments, sense viure a Amèrica Llatina, també podem dir que hem estat colonitzats per uns valors, per unes maneres de fer, per unes maneres d'actuar i per unes maneres de valorar que no van ser sempre nostres, que no van formar part sempre de la nostra cultura i que no van ser mai eixos amb els que les nostres vides, la dels avis, la dels pares, les dels tataravis, es movien. Per tant, aquests dos conceptes de construcció i de colonització o de colonialitat em sembla que són molt importants, no? Perquè, per exemple, amb el tema de la construcció, diem, bueno, sempre hem partit de la base, i això ho veiem, i moltes vegades no ho sabem manegar, sempre estem molt preocupats pel creixement econòmic. Hi ha creixement econòmic o no hi ha creixement econòmic? Perquè si no hi ha creixement econòmic és que anem malament, no? La manera de pensar de la cultura dominant, aquesta visió dominant que ens té colonitzats, al cabell, ens diuen que quan hi ha un creixement econòmic tenim un alt nivell de consum, tothom, no hi ha atur i hi ha unes mostres salarials prou adients, tenim uns serveis públics assentats i assegurats, tenim un nivell de cohesió social que és molt important i que ens dona una certa pau i tranquil·litat, no? I això que se'ns dona des de la visió dominant, des d'aquesta visió de la colonització de valors i mental, és una visió que l'hem de absolutament negar i contraposar. Per què? Perquè no és veritat que el creixement econòmic genera necessàriament cohesió social. Hi ha hagut llocs on hi ha hagut creixement econòmic i han augmentat les desigualtats i, per tant, s'ha trencat la cohesió social. No és veritat que el creixement econòmic en si generi sempre llocs de treball. I això ho veiem a la nostra Europa i ho veiem a casa nostra. En els últims 30 anys, molts països europeus no han deixat de créixer, però, en canvi, han desaparegut llocs de treball, han baixat els salaris i han baixat moltes de les restriccions degut a la telemàtica, degut a la robotització, degut a moltíssimes coses. El creixement econòmic, per altra banda, provoca, com molt bé ens ha explicat abans el Jordi, agressions mediambientals que són absolutament irreversibles. El creixement econòmic esgota els recursos naturals, molts dels quals ja no els podrem recuperar mai més. El creixement econòmic en els països rics es vincula inexorablement a l'expoliació del nostre sud i del sud global del món, no? Però sobretot, fixeu-vos, el creixement econòmic ha propiciat una cosa importantíssima, que és l'assentament d'aquesta idea de vida esclava. Esclava de què? Una vida esclava que ens fa pensar que serem més feliços si treballem més hores, si per tant guanyem més diners, si per tant comprem més coses, si per tant som capaços de tenir més béns de consum, etc. I això ho ha fet a partir d'uns mecanismes ineludibles, la publicitat, que ens obliga a comprar allò que no necessitem i allò que fins i tot un temps abans hem menystingut i hem menyspreuat, no? Un altre instrument que té aquesta publicitat és el que crea la ideologia, no? El que crea el que és bo, el que has de tenir i com ho has de tenir, no? Els crèdits que s'han convertit en com obtenir diners prestats i com obtenir diners per comprar allò que no necessitem realment moltes vegades, però que ens torna a fer encara més esclaus d'un sistema més esclaus d'aquesta idea de creixement econòmic, no? Amb un altre mecanisme. Comprem per voluntat, però a vegades acabem comprant perquè, clar, s'han inventat la caducitat d'aquests béns de consum que tant creiem que necessitem, no? Per tant, hi ha tot un joc aquí que ens aquest creixement econòmic, aquesta colonització de valors i aquesta colonització de maneres de fer, ens ha fet creure, a molta gent fa creure, que tot això és bo i que tot això és necessari, no? I aquí recordo sempre una anècdota que és molt divertit.
que sempre que puc ho explico, jo ho vaig, no és cosa meva, ho vaig aprendre del Taibo, que deia, hi ha un mexicà, pescador mexicà que està allà adormilat amb una hamaca a la platja i està allà prenent el solet, descansant. Passa un turista nord-americà i li diu, bona, vostè a què es dedica? I ell diu, miri, jo soc pescador. Ah, que bé, és pescador. I quantes hores treballa vostè? Diu, no, jo només treballo 3 hores, jo treballo 3 hores. Vostè treballa 3 hores? Diu, com és que treballa 3 hores? Dic, bueno, treballo 3 hores perquè em llemo, estic a casa, esmorzo amb la canalla, després vinc, treballo aquestes hores, després me'n vaig a fer una migdiada amb la dona i amb la canalla, després passejo una mica per aquí per la platja, després quan puc tinc anat a comprar alguna cosa, després si puc miro una mica la ràdio, escolto la ràdio i així aprenc coses que van pel món, i bueno, i així passem la vida i mira, i ja està, i soc feliç. I el turista li diu, home, però que no ho entenc, que si vostè treballés més hores, vostè podria tenir més peix i podria vendre més peix i podria fins i tot, com que tindria més peix, tenir una botiga. I quan tingués la botiga, si vostè ho preparés molt bé i ho valorés molt bé, podria tenir 2 botigues. I en un moment donat vostè fins i tot podria portar peix al poble del costat, amb el qual vostè ja tindria diners per comprar-se un cotxe. Llavors, tenint cotxe, vostè podria fins i tot fer alguns anuncis perquè la gent el vegi. I el mexicà li diu, escolti'm, i per què haig de fer això? Diu, si jo ara, treballant 3 hores, ja tinc la dona aquí, mengem cada dia, ja fem un vol de tant en tant, ja descansem, ja sentim la ràdio, ja llegim de tant en tant, jo amb el que tinc ja faig prou. Per què? I l'americà diu, però que no se'n compte que si fes el que jo faig, vostè això d'aquí 30 anys tindria moltes més coses. I el mexicà li contesta, és que jo amb el que tinc ja en tinc prou per les meves necessitats. Tinc de l'anècdota, no? Ho dic una mica perquè moltes vegades davant d'aquesta colonització mental que hem tingut del creixement econòmic, no veiem aquesta part, diguéssim, de com nosaltres, sense voler, a vegades hem sigut víctimes de nosaltres mateixos, no? Fixeu-vos, hi ha temes que m'agrada molt tractar, que són les dualitats, no? Les dualitats. Nosaltres critiquem els excessos del capital, però no sé fins a quin punt som capaços de defensar la nostra vida quotidiana, la frugalitat. Nosaltres denunciem l'acaparament del capital, l'obsessiva tendència permanent a l'enriquir-se, la ganància, la mercantilització de tot, però no sé nosaltres si realment a la nostra vida quotidiana lluitem contra el desig i ens centrem sempre en el que són realment necessitats. No sé si nosaltres, quan contraposem l'explotació del sistema, nosaltres realment sempre gastem amb allò que té valor d'ús, allò que és necessari, no? No ho sé, si quan nosaltres critiquem i ens posem forts i durs amb les privatitzacions, ens posem duríssims amb tot el que significa la lluita del capital per privatitzar, per tenir més, no sé fins a quin punt nosaltres a la nostra vida quotidiana som capaços de fer més comunitat i com fer més comunitat i com compartim més, no? No sé fins a quin punt quan denunciem que el capital té una necessitat horrible de velocitat, de rapidesa, tot ha de ser ràpid, tot ha de ser immediat, tot ha de ser per demà mateix i si pot ser per avui millor. No sé quantes vegades a nosaltres mateixos, a la nostra vida quotidiana, a la nostra vida familiar, a la nostra vida de l'entorn, i apliquem el criteri de la mesura, Les coses necessiten temps, ser mesurats, mesurar. No sé si moltes vegades quan nosaltres parlem d'aquest capital que funciona sempre amb el que descobreix i el que té a mà i a rampells construeix i treuen coses, no sé si nosaltres a la nostra vida, del nostre entorn, de la nostra petita comunitat o mitjana comunitat, som capaços de tenir una constància amb allò que val la pena, una constància, som capaços no de tenir... Que no em sentiu? Sí, Gabriela, sentim bé. Sí. No sé jo si quan critiquem aquest materialisme, aquesta materialitat de la vida que ens envolta i que se'ns posa pel cap per als mitjans de comunicació o per la premsa, si som capaços de combatre-la amb espiritualitat
I espiritualitat no vol dir religió. Espiritualitat vol dir transcendència. Espiritualitat vol dir mirar un arbre i veure-hi alguna més que un arbre. I mirar el cel i veure alguna més que un cel. Veure vida, veure esperança, veure raó, veure bellesa. La bellesa de la natura té molt d'espiritualitat, no? Per tant, jo no sé si som capaços moltes vegades de ser conscients d'aquestes dualitats amb les que ens movem amb unes quan jutgem els altres, els que fan mal, els amos del món, els que tenen els diners, els que dirigeixen, però si ens les apliquem, les altres dualitats, amb la nostra vida quotidiana, amb la nostra manera de fer, amb la nostra manera de pensar, amb la nostra manera d'actuar, no? I en última instància, això vol dir, si quan fem el dir ja hem arribat a la fi d'un trajecte, si ens continuem ubicant en el risc, malgrat ens puguem equivocar, en el risc de qüestionar-ho, en el risc de canviar pràctiques, en el risc de dir no, en el risc de desobeir totes aquestes normes i regles que semblen tan precioses del consum, de consum és felicitat, benestar és felicitat, i ubicar-nos, en lloc amb la comoditat, ubicar-nos amb el risc, no? La comoditat de dir jo ho faig menys, jo no ho faig tant, jo tal. No, ubicar-nos realment en el risc i no permetre que el sistema ens continuï ubicant amb aquesta comoditat de la seducció del benestar, de la seducció del consum, de la seducció fins i tot, de la seducció del no hi ha res a fer. Per què? Perquè fixeu-vos, a mi hi ha una cosa que em fa moltíssima por i que ara gràcies al coronavirus ho hem descobert tots. Jo almenys ho estic descobrint ara. I és el que jo en dic l'autoritarisme dolç. Aquest autoritarisme dolç. L'autoritarisme dolç de la propaganda. És autoritarisme. Ens estan dient permanentment què hem de comprar, com ho hem de fer, què hem de dir, què hem de no dir, com hem d'estudiar. Aquest autoritarisme dolç és pel teu bé. Aquest autoritarisme dolç amb aquesta nevera refredaràs millor. Aquest autoritarisme dolç amb aquesta rentadora rentaràs millor. Aquest autoritarisme dolç de no se t'acudeixi treure la mascareta ni 5 minuts perquè mataràs algú. Aquest autoritarisme dolç de no ens podem trobar. Aquest autoritarisme dolç que al final no fa més que conformar-nos una manera de reaccionar, una manera de pensar i una manera inconscient, profundament inconscient, de col·laborar a mida petita, a mida micro, amb tot allò que estem denunciant. No? I per això m'agradava aquell que vam fer de les causes petites, no? De lo petit. Perquè si pensem i diem, bueno, quina seria la contrapartida d'aquest famós sistema de creixement, no? De creixement econòmic. Perquè, clar, el decreixement no s'esgota només en dir que no hi hagi producció dolenta, no s'esgota el decreixement només en dir que no hi hagi producció contaminant, el decreixement no s'esgota simplement en dir que hem de tenir... No, el decreixement vol dir més coses. Vol dir primacia de la vida social, això que cada cop tenim més lluny i cada cop es practica menys. Potser no nosaltres, perquè els que estem aquí aplegats som 4 galifardeus que som molt poc normals. Vull dir, ja els conec a tots, us veig les cares i dic, tots aquests estarien fatals, són fatals, aquests no són normals. Som una altra cosa, a trossos i a races, no? Ara bé, la primacia de la vida social. Hem pensat en algun moment que la quantitat de vida social que hem anat perdent gràcies al creixement econòmic, gràcies a les teles, gràcies als vídeos, gràcies als viatges que tenim tots cotxe i per tant ja no anem a autocar, gràcies... Com hem anat perdent parcel·les importantíssimes de la vida social. I com això no ha sigut tan voluntari, sinó que ha anat una mica induït. Ha sigut una inducció suau, una inducció dolça, no? Jo me'n recordo, aquí a Santa Coloma, de Gramenet, en els anys aquells que la companya deia que jo era presidenta d'una associació de veïns, que ja era el franquisme, en què nosaltres fèiem les nostres festes a l'associació, fèiem trobades els diumenges perquè la gent no tenia diners per anar enlloc, fèiem excursions col·lectives, a mida.
que el sistema va necessitar consumidors, van pujar els sous i aquest senyor i aquesta parella ja no venien a la festa de l'associació de veïns perquè això era de pobres. Ja no venien a l'excursió col·lectiva perquè podien anar amb el seu cotxe. Ja no venien a fer una parrillada comunitària, que aquí fèiem uns enrenous de Caldeu, perquè ja podien anar a menjar a la masia les monxetes o la botifarda. Com van anar canviant i vam anar perdent uns espais de vida social importantíssims, no? Com, per exemple, se'ns ha mercantilitzat fins i tot l'oci. Aquest sistema que tenim ens ha mercantilitzat l'oci. I ara, quan parlem d'oci, tot ho mirem, o molt es mira, des d'aquesta mercantilització de l'oci. L'oci costa diners, l'oci s'ha de pagar, el teatre s'ha de pagar, el cine s'ha de pagar, el s'ha de pagar, tot s'ha de pagar, tot s'ha de pagar, i has de pagar fins a la tele i has de pagar tot, no? Com, per exemple, aquest sistema ens ha d'obligar a fer un repartiment del treball. Treballar tots, treballar menys, però treballar tots. Com hem de combatre, amb la idea de creixement, el de la renda bàsica de ciutadania. Vull dir, tothom ha de tenir, només pel fet d'ésser un ser humà, una aportació econòmica que li permeti viure, no? Com de creixement vol dir també com reduïm, no la producció, sinó com reduïm el consum, com reduïm voluntàriament el nostre consum, com en el nostre consum diari anteposem lo necessari a lo desitjable, com anem i mirem realment allò que necessitem. I si mirem el que necessitem, moltes vegades necessitem molt més la companyia, molt més l'ajut, molt més el suport, molt més l'abraçada. Ara hem descobert la carència d'abraçada que el que hauríem pensat mai, no? Com en última instància, de creixement vol dir també una sobrietat voluntària amb tot allò que fem. Sobrietat amb el temps, estalviar temps, redistribuir el temps, sobrietat amb el consum, sobrietat amb el moure'ns, sobrietat com una paraula. Abans en dèiem austeritat, però com que la Merkel va convertir la paraula austeritat en un pecat capitalista, ara ho hem canviat i és molt més maco, és sobrietat o frugalitat, no? Frugalitat com a forma de relacionar-nos i com a forma de vida, no? Bé, no m'enrotllo més. Jo volia una mica fer un senyalament sobre aquestes coses, no? Perquè si ens fixem, i ara vindran festes de Nadal. Vindran festes de Nadal i per celebrar un Nadal amb alegria, amb il·lusió i amb solidaritat, gastarem, cadascú sap el que gastarà, però un munt de diners amb una quantitat de tonteries i bestieses que han reclamat producció, que han reclamat matèries primeres, que han reclamat espoli dels països del sud, que han reclamat mà d'obra mal pagada, que han reclamat una quantitat de coses que tots denunciem amb aquesta meravellosa agenda que tenim. Que les denunciem totes, de la primera a l'última. Però, en canvi, després, quan anem a veure algú, quan anem a comprar allò, quan volem menjar allò o quan volem fer allò, no pensem que tot això forma part, una gran part, d'aquesta expoliació, d'aquesta explotació, d'aquest destruir el nostre món, d'aquest privar de vida els que venen darrere nostres, d'aquest fer malviure els que encara viuen però no arribaran a demà, etc. I després d'aquest rotllo patatero estic disposada a sentir totes les vostres crítiques i desacords. Pues això. I l'última cosa que vull dir és una cosa que m'agrada molt del Pepe Mújica. Sabeu qui era el Pepe Mújica, no? El que havia sigut president d'Uruguai. Perquè en última instància el que ens hauria de tenir a tots nosaltres que estem contra el capital, contra el control, i tots tenim mòbil, però tots estem contra el control, no? Estem contra el control, però tots tenim la compte bancària al banc, no? Estem contra el control, però tots tenim una tablet. Estem contra el control, però tots estem penjant internet. Sort que estem contra el control, perquè si no hi estiguéssim, ja portaríem el carnet d'identitat a la boca quan sortíssim al carrer, no? Però tot això, si realment estem en contra de tot això, vol dir una cosa molt senzilla que deia el Pepe Mújica, que en última instància, per lo que lluita la gent de bé, és per la felicitat. I per això lluitem per la justícia, perquè no hi ha felicitat sense justícia.
I per això lluitem per la llibertat, perquè no hi ha felicitat sense llibertat. I per això lluitem per una natura equilibrada i bé, perquè sense la natura ens perdem un munt de felicitat. I per això hem de posar a la línia de mando la felicitat. I la felicitat ens portaria a dir, i això en certa mida ens ho ha demostrat molt el confinament, com podem ser quantitat de feliços simplement consumint menys, aprofitant més el nostre temps, triant millor les prioritats de la nostra vida i, per tant, pensant sempre en aquesta felicitat que volem comuna i no amb aquesta felicitat que ens diuen que ha de ser el consum, el món del benestar, l'estat del benestar i totes aquestes tonteries que ens han portat a on que som. Som a temps, estem, com deia Franco, estamos al borde de un precipicio, però com que no som Franco, no daremos el paso adelante, d'acord? Ell sí va dir un paso adelante, però nosaltres daremos un paso atrás, d'acord? Per tant, encara som a temps. Intentem ser més feliços. Molt bé, Gabriela. Moltíssimes gràcies. Un plaer escoltar-te. Després de la ponència, d'una ponència rica amb contingut que ens farà pensar i ens fa pensar molt, en paraules de la Gabriela, no? Que ella deia, diu, aquests galifardeus poc normals que estem aquí reunits, doncs ens plau posar-hi un toc de poesia. Després del contingut potent, anem-hi a posar un toc de poesia. I, per tant, seria el moment de l'Associació de Colombians de Girona el que ens dirien palabras a la tierra a tres voces, poesia indígena. Per tant, a Socolgi, quan vulgueu, endavant amb el moment de poesia dins la presentació. Sí? Val. Que es una colaboradora y participante asociada a Socolgi desde Colombia. Ella va a hacer la Entrañas en la Tierra. Después estará Sandra con No es un sol. Y al final estará un invitado especial que es Zoom, es mexicano, es indígena y muy autóctono. Nos va a recitar sus propias poesías, ¿vale? Como todos sabemos, perdón si no me presenté, mi nombre es Evelyn, para los que no me conocen, participo como representante legal de la asociación. Estamos aquí con unas compañeras de la asociación también participando en el evento. Y, bueno, si hay alguna cosa, pues ya preguntará. En este momento empezaría Janet. Muy buenas tardes, ¿me escuchan? Sí, te oímos bien. Sí. Bueno, ¿Me escucharon a mí? Sí, bien. También. Sí. Vale, perfecto. Muy bien. Bueno, ya Evelyn me presentó, mi nombre es Janet Quiñones, soy poeta colombiana, nueva en este campo, pero con un amor muy grande por las letras. En este caso, les agradezco mucho la invitación a este importante evento. Es la primera vez que sabía pues, de la agenda latinoamericana, pero sabrán los poetas con los que compartimos espacios de este lindo momento que he vivido y sobre todo para que el próximo año pues, sean invitados. Como no tenemos mucho tiempo, quiero hacer la lectura de una poesía de una poetisa guayú de la Guajira colombiana. Ella se llama Aminta Peláez. Esta es una poesía que le dedica a la falta, ¿sí? ¿Me escuchan? Sí. A la ausencia del agua en esa zona. Se llama Entrañas de la Tierra. Como la sangre en nuestras venas corre el agua del río, como las lágrimas de mi abuela regándose en la tierra.
Libre va amamantando la vida al colibrí, al mono aullador, al guayacán, por igual. A mujeres y hombres que han nacido Epieyú o Uriana, a todos los guayú. El agua allí, aquí, en el canto de los pájaros, en la risa de los niños, en la chicha fermentándose, en el calabazo, en el bastón del anciano. En la vida constante, más allá de la primera muerte, en el agua, es el agua infinita en los arroyos y más allá de los mares. Y soñamos una noche oscura como el carbón, que el agua se despedía y con ella viajaron a Jeripa nuestros niños, antes de ver sus canas en sus cabellos, antes de reír por las tardes pintando mapas sin nombres en sus piernas. El sueño lo anunció. La serpiente misteriosa ya estaba aquí, y al amanecer irrumpió el llanto de la tierra. Eran sus venas cortadas, sus entrañas extraídas. Eran sus hijos muriendo de sed. Esta es la poesía que quería compartirles esta tarde. Muchas gracias. Vale, buenas tardes. Soy Sandra. Ahora vamos con una poesía de Jone Tuguare. Él es de un indígena. Perdón. Buenas tardes. Ahora vamos con una poesía de Jone Tuguare. ¿Ahora me escuchas? No sé. Sí, ¿Ahora mejor? antes te... No. Sandra no se escucha. Sandra, si cierras el video para que la banda de ancha sea más amplia para la voz. ¿Ahora? Ahora. Bueno, Eso. parece que Háblame. lo siento, problemas técnicos. Bueno, la poesía que leeré es de Jone Tuguare. Es un indígena de Nueva Zelanda y el nombre no es un sol cualquiera. Árbol, deja caer tus brazos, no levantes tu silueta en su... Que tus brazos carezcan de dulzura y resistencia, porque ahora no se trata de una simple hacha a desafilar ni fuego a apagar. Tu savia no subirá de nuevo atraída por la luna. No inclines más tu cabeza en deferencia al habla del viento, ni tiembles al cosquilleo de la lluvia que te recorre. Tu antiguo denso follaje no será coronado con el encantador vuelo de las aves, ni escudará, ni refrescará el ardor de amantes ensimismados del sol monstruoso. Árbol, deja caer tus brazos desnudos, no extiendas vanas súplicas a la radiante esfera. Este no es el destello del galante monzón, ni el estallido de los vientos alisios. El desvanecido verde de tus mágicas emanaciones no hará puros de nuevo estos cielos contaminados, porque este no es un sol cualquiera, oh árbol, en montañas sin sombra, llanuras blancas y al fondo del mar monótono. Tu fin, al fin está escrito. Hasta aquí. Le damos paso a nuestro compañero. Hola, ¿qué tal? ¿Me escuchan? Sí, te escuchamos.
Puedes Ay, poner la perfecto. cámara, Chun. ¿Cómo? Puedes poner la cámara si quieres. Ah, sí, claro. A ver. Algo sucede que no me deja poner la cámara, pero bueno. Te oímos bien. Pero si se escucha bien, perfecto. Sí, me gustaría presentarme para que me vieran, no solo escuchar el audio, pero muy agradecido por esta oportunidad de compartir con todas y todos ustedes y escuchando un poco la ponencia de la compañera, tocando un poco de la espiritualidad, el vínculo que se tiene con la tierra, y quiero cantarles o recitarles este texto que se llama Chulelal. Y Chulelal en Tzotzil es como el alma, el espíritu de la tierra. Dice, Chamel, Van, Vanito, Van, Mumeshabat, Mumeshachayun, Van, Vanito, La Mechinun, La Metau, La Mekulukuti, Van, Vanito, Lame Vanito, Tabalumi, Tagujontona, Mumesikiwukabonton, Mumeshabatabakel, Mumeshachiba, Van, Vanito, Van, Naunme, Natomes Bati, Natomes Beltike, Nichimahan me vanito, mukubuk me abonto, taosi, tabayuchi, tebuoyo, tashamba, tayantik, balumi, vanito, nauntome, names bati. El segundo texto se llama Nuestro ombligo. Mi ombligo es como el centro del universo. En su interior guarda palabras antiguas, palabras de nuestras madres que brotaron de la tierra, de la sombra de las nubes. En mi ombligo escuché las palabras de mi abuela, exigiendo justicia de mis hermanos asesinados. En mi ombligo bebí lágrimas de mi madre por el corazón déspota de los gobiernos. En mi ombligo escuché melodiosos pájaros y el canto de los dioses. En mi ombligo conocí el aroma del viento, los brazos de mi madre sembrando flores. En mi ombligo pude sentir a la madre tierra, abrazando con sus mantos mis sueños, cual mariposa con su flor de la vida, que para el corazón es canto, fiesta y danza. Mi ombligo es como el centro del universo. En su interior emerge la dignidad de mi pueblo. Y quería cerrarles, por el tiempo es muy corto, este otro texto que se llama, del libro Poetas Invisibles, se llama Skeo Kushlehal. Keo hinan yashalmut, vayum tesos chulel, takijesos yavo kolel shiuk chamel, vilam pepen, akotajantas vayuch, jamos takupal tastunel lekil kushlehal. Skeo muktahamal, sbolomal chulbalumil, no Jesús vinkilel akomushiyal talot, tako meil yaste, hasho contone, no Jesús shambal, taspogel ikal chopolal. Keo hinan ans, keo hinan vinik, akonichi mahuka vinkilel, tsuno tachulbalumil sbek kole yunshak yomuk eojetik. Cantos a la vida. Cantas en sontle, arrulla mi alma, cierra mis heridas el olvido y la agonía. Vuela mariposa y danza en mis sueños. Abre mi espíritu para sembrar la esperanza. Aullido de la selva, aguarde la tierra. Nutre mi alma para no caer en la mentira. Con tus brazos, Madre Ceiba, acaricia mi corazón. Llena mis pasos para luchar en la oscuridad.
Canta, mujer, canta, hombre, que florezca tu cuerpo. Siembra en el campo semillas de libertad para cultivar manojos de cantos. Muchas gracias y muy agradecido por todos y espero que hayan escuchado. Bueno, como ya dijo la compañera, mi nombre es Shun Betán, soy de Chiapas, el sur de México, muy cerquita con Guatemala y bueno, también muy interesado por todo lo que están comentando, lo que han aportado la compañera y bueno, tenemos que para nosotros romper fronteras, barreras y seguir cultivando cantos, ¿no? Para la tierra. Muchas gracias a todos y gracias por la invitación. Un placer escucharos. Muchísimas gracias. Muy bien. Gracias a ti, Shun, de verdad. Lastimosamente cuando hicimos la prueba se veía todo muy bien, pero bueno, mira, como siempre la tecnología nos arropa, pero encantadísima de tenerte con nosotros. De verdad que es un placer y agradezco mucho a la Agenda por tenernos presente también en este acto. Gracias por todo. Un placer. Gracias a ustedes. Gràcies a l'associació, a Socolgi. Molt bé, doncs continuem. Després d'aquest toc de poesia, la Gabriela en algun moment llançava la pregunta de dir com reduïm el nostre consum o alguna cosa semblant. Bona part ha estat donant voltes, ha llançat moltes preguntes. Com reduïm el nostre consum? Això té a veure amb el torn que tindrà ara en Dani Boix. Bones, Dani. En Dani ens explicarà la convocatòria, com ha anat, del Premi del Decreixement i ens explicarà, finalment, qui és o quins són el col·lectiu de les persones que han guanyat aquest premi. Dani, endavant, tens la paraula. Molt bé. Bona nit a tothom. Intentaré ser breu perquè, diguem-ne, portem molta poesia, moltes reflexions molt interessants i per no allargar-ho massa. Tenim la sort de que bona part, uns quants dels guanyadors són presents avui aquí, en aquest acte virtual. Per tant, els puc donar de manera virtual també el premi. El premi ja sabeu que va canviar la manera de funcionar de fa uns anys i ara fem propostes nosaltres i nosaltres mateixos votem la que considerem més encertada i després, a partir d'aquí, un jurat acaba fent una deliberació final. I, per tant, jo el que faré, abans de res, és llegir i després, com he vist que representants d'aquesta entitat són avui aquí presents, que serveixi com un acte d'entrega, encara que no física, del premi que han guanyat. I passo directament a llegir el resultat del Premi del Decreixement del 2020. Enguany, el Premi a la difusió del decreixement que concedeix la Comissió de l'Agenda Llatinoamericana de Girona s'ha atorgat a l'entitat Friday for Future de Girona. Les persones de la comissió han considerat que la forma de protesta caracteritzada per la tenacitat, la coherència i la joventut realitzada per aquest col·lectiu ha estat el toc d'alerta a la societat més significatiu sobre el desbocat canvi climàtic que requereix principalment d'un canvi de model econòmic on les idees del decreixement són altament necessàries. També cal valorar el caràcter pioner del col·lectiu de Girona, ja que va ser el primer col·lectiu organitzat a nivell de tota Espanya. Bé, llegit això, i el que faríem en un any normal, que poguéssim fer un acte presencial, donaríem la paraula a la gent de l'entitat per una miqueta dir 4 paraules sobre com ho veuen ells, dir-vos que aquesta entitat s'ha rejovenit molt i, per tant, encara encoratja més aquest esperit tan jove i tan necessari per anar canviant les coses. Com que aquí veig 3 persones que puc identificar com a Friday for Future, no diré noms, però hi ha la Carla, el Nil i el Martí, per no dir noms ja ho he fet, que si volen dir algunes paraules estan convidats a fer-ho ara mateix. Bé, em sentiu? Sí. Et sentim bé, sí. Primer de tot, volíem agrair aquest premi a totes les col·laboradors de l'Agenda Llatinoamericana perquè pensem que la seva tasca de divulgació és imprescindible per la difusió de les lluites que encapçalen les diverses organitzacions i moviments gironins.
I per la nostra part, tot i que la pandèmia de la Covid-19 ha dificultat l'organització d'actes com els que estàvem acostumats a tirar endavant, el canvi climàtic no s'atura, per tant nosaltres tampoc. No és fàcil, ja que amb l'arribada de la pandèmia l'emergència climàtica ha quedat en un segon pla, però precisament aquesta pandèmia que ha portat a les nostres societats al límit i que ha fet replantejar el nostre estil de vida, la veiem com l'oportunitat d'obrir els ulls i reconèixer que no estem casualment en aquesta situació i que l'ecologisme té molt a dir, així com la resta de lluites paral·leles per una terra més justa i sostenible. Aquest premi ens anima a seguir com a moviment estudiantil i esperem que ajudi a unificar branques i moviments en altres àmbits dins la mateixa lluita. En aquests moments, amb les mesures del Covid, no podem concretar actuacions presencials, però no ens falten ganes i estem convençuts que tant a Girona com a la resta del món els joves tornarem als carrers les vegades que faci falta fins que surtin a la llum les polítiques i accions que necessitem. Volem que aquest virus, aquesta alerta, es converteixi en una oportunitat. Caldrà que sortim totes, no només els joves, i necessitem més que mai unir totes les mirades que imaginen nous mons, lluny de col·lapses i futurs distòpics i convertir-les en imatge. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies i l'enhorabona. I molta força amb la vostra campanya. Dani, vols afegir alguna cosa més? Bé, com altres anys, evidentment hi ha el premi, però també intentem que aquest premi serveixi per muntar actes conjuntament la Comissió de l'Agenda Llatinoamericana i el premiat, en aquest cas, Friday for Future. Per tant, ja ens emplacem a fer actes conjuntament de cares, esperem, a la primavera de forma presencial. Molt bé, molt bé. Doncs gràcies a tots. Bé, ens plau que ens hagi acompanyat en l'acte a l'Ajuntament de Girona, representat per la seva regidora, la Núria Pi. Núria, bona nit, bon vespre. Et convidaríem, amb tot el gust, que ens adrecessis unes paraules ja en els moments que anem tancant l'acte aquest de presentació de l'Agenda Llatinoamericana. Per tant, gràcies per ser-hi i et passem la paraula, Núria. Molt bé, gràcies per convidar-me a l'acte. M'he incorporat una mica tard, però encara he pogut seguir bona part d'aquest acte i d'entrada volia felicitar els premiats. És una llàstima haver-ho de fer virtualment, però ara són els moments que ens toca viure i és un acte de responsabilitat fer-ho d'aquesta manera. Jo el primer que voldria era felicitar l'Agenda Llatinoamericana per aquests 30 anys de servei a les grans causes del planeta, aquells valors universals que ens ajuden a treballar per un món millor i més just. Si repassem una mica els temes que han protagonitzat l'agenda aquestes 3 dècades, veiem com sempre heu parlat de reptes que encara avui continuen vigents, com l'ecologisme, la igualtat de gènere, més democràcia, la pau o la lluita contra les desigualtats. Són temes on en molts països hem avançat, no ho podem negar, però encara tenim molt camí per córrer. En canvi, hi ha països on no només no s'ha avançat, sinó que fins i tot sembla que estiguem anant enrere. Per tant, és important que us mantingueu actius, que continueu sent aquesta veu que ens recorda cada any les injustícies que hi ha al món i la necessitat de fer coses per revertir-les. Està clar que si no fem res, res canvia. Per tant, moltes gràcies per continuar estant al peu del canó 30 anys després. Des de l'Ajuntament volem que ens sentiu propers, que sapigueu que estem a la vostra disposició. Som un dels ajuntaments de Catalunya que destinem un major percentatge del nostre pressupost precisament a col·laborar amb projectes d'entitats per al tercer món i crec que tots els gironins i totes les gironines ens n'hem de sentir ben orgullosos. Tots compartim objectius com els que marqueu a l'Agenda Llatinoamericana i més enllà de dir-ho nosaltres, ho demostrem amb aquest suport a les ONGs que treballen in situ en països en desenvolupament. Per això, per mi és un plaer estar avui aquí, haver-vos acompanyat i ser part de la presentació de l'agenda. Moltes gràcies per la vostra feina i mantingueu sempre aquest compromís amb les causes justes del planeta.
Moltes gràcies a tu, Nuri, per ser-hi. Gràcies a tots per assistir-hi. Ja ho sabeu que la presentació de l'agenda simplement marca l'inici d'una campanya que aquest curs segur que serà atípica, veurem com podrà ser, però en tot cas moltes gràcies per ser-hi des del primer moment. La idea, si ningú hi té res més a afegir, la idea era tancar l'acte, ara portem gairebé 1 hora i 3/4 de connexió, era tancar l'acte aquí amb la projecció d'un vídeo de retorn o no retorn. Adéu-siau a tothom.